Vaig començar des de petita trastejant una mica per la pastisseria dels pares i sempre m'havia agradat més estar per l'obrador i sempre m'agrada remenar la xocolata i de més. Clar, jo de petita veia el meu pare fent les mones i m'al·lucinava, no? La xocolata, un bol de xocolata has fet i que després arribes a fer, no sé, qualsevol món, a les casetes, als castells de Pasqua, això em fascinava. Les figures sempre ha sigut una cosa que em fascinava moltíssim. I jo intentava agafar xocolata i enganxar-la, però era petita i no aconseguia res, perquè realment no tenia coneixements ni res, però jo ho intentava i sempre intentava fer cosetes. Però sí que quan va ser l'hora d'estudiar jo em vaig anar a fer una carrera, em vaig desvincular una mica de la pastisseria, però a la que em vaig posar a treballar vaig dir no, què estàs fent? A tu t'agrada la pastisseria, t'agrada molt la xocolata. I quan se'm va acabar el contracte vaig dir me'n vaig a la pastisseria. Quan els meus pares van tancar, que ara fa uns 4 anys, vaig agafar alguna coseta com típica d'allà, que era que tothom coneixia de la pastisseria i que pogués adaptar al meu obrador i amb la xocolata, que és el meu. Llavors vam començar per la campanya de Castanyada fem 4 panellets, per Nadal fem torró de llema, fem són els capgrossos, que és amb merenga i avellana, que era una cosa que es va inventar el meu pare ara fa 20 anys, i llavors, cosetes que hem anat adaptant cap aquí, però coses que pugui adaptar amb la xocolata. I el nom, doncs una mica buscàvem un nom curtet, hi havia molta gent, i per què no poseu oms? I una mica per lo que dèiem abans, no? Clar, al desvincular-me una miqueta, només fer xocolata, si posàvem oms, potser la gent es confonia i es pensava que això també seria una pastisseria i volia com canviar-ho una miqueta. I llavors, Nips al final és un trosset de cacau. Era un nom que ara potser comença a ser més conegut, però en el seu moment la gent li deia Nips i deia què és això? I del nip acabes fent la xocolata i de la xocolata acabes fent tot, no? I em feia gràcia, perquè és un trosset superpetit, els nips, és la fava del cacau triturada i és una cosa molt petita i dius, d'aquí en surten 1000 coses. Crec que el bo que jo aquí, com que és molt petitet i tant faig obrador com botiga, i m'agrada pensar que vaig agafar una mica del meu pare i una mica de la meva mare, els he vist els dos treballar durant molts anys, els dos en el seu ho feien molt bé, la meva mare cara al públic se li dona superbé i era molt detallista a l'hora d'arreglar els paquets i sempre entregava les coses que feia goig. Llavors m'agrada poder-ho transmetre amb això també. I per altra banda, la part de l'obrador. Crec que les dues parts són molt importants. Normalment a la pastisseria clàssica quedava com molt dividit, obrador i botiga. Sempre era com l'obrador és una cosa, la botiga és una altra. I jo crec que a l'haver viscut a la pastisseria i haver obert un lloc petit puc agafar les dues coses i aportar el millor de les dues parts per poder entregar al final un producte que estigui bé, perfecte, del principi al final. El que més m'agrada és veure la il·lusió de la gent quan s'emporta. No sé, la xocolata sempre fa il·lusió regalar-la o comprar-te-la per un mateix o entrar i només olorar, perquè entres hi ha olor a xocolata i a la gent se li surt un somriure i això m'encanta.